sé si sentirà bé. I si veieu les abelletes. Mireu la fauna que corre a través del citró. Molt bon dia. El dia d'ànimes des del cau de Raboses, que és Turballos. Mireu, no sé si arribarà a apreciar-se bé, però sí, les abelles, les avestes, estan boges, carabasses, estan ahí aprofitant tota la flor del citró. Això són els abellots, eixos serrils que no tenen bruc. Mira, no sé si veieu